Volem transmetre que l'escola és un projecte que té 20 anys, que s'ha consolidat, que s'ha fet gran, que ha estat reconegut per molts professionals, per moltes entitats a nivell català, a nivell espanyol i a nivell internacional, i això era motiu de celebració. La celebració han estat actes bastant concorreguts, molt diversos. Hi ha hagut gent de diferents generacions de professorat i d'estudiants que han vingut. Crec que hem estat un col·lectiu que hem pensat que l'aposta que havíem fet de dotar a la professió d'una formació universitària era una aposta segura. Avui és una constatació de que vàrem fer-ho bé i vam agafar el camí que era adequat. Al moment que apareix la C7 i surt gent titulada, li dones un espai públic a gent que s'ha format a l'escola i que en aquests moments jo crec que són el resultat d'una professió que ha demostrat la utilitat pública i la funció social que podia jugar. És un orgull poder haver participat en aquesta escola que per mi ho és tot. Compartir coneixements des d'una enginyeria amb el professional de l'arxivística ens semblen més del que la gent es pensa. Vull dir que tenim unes grans sinergies entre el col·lectiu dels enginyers i el col·lectiu dels arxivers, encara que sembli estrany. Per mi va ser una descoberta professional, venint d'on venia, que era l'arqueologia. Al final ha estat l'espai on he descobert la meva vocació i on he trobat l'àmbit professional al qual volia treballar. Hi ha un caliu molt gran i una comunitat professional que es repensa molt amb ella mateixa i s'ajuda en tot el devenir professional, i això és una cosa que jo trobava a faltar dels àmbits on venia i que crec que és quelcom que tothom que ha passat per aquí comparteix. Estic molt contenta d'haver vingut i d'haver participat, sobretot com a voluntària. Per mi ha sigut una gran oportunitat poder parlar amb les graduades i també amb les alumnes que estan encara a segon. Bé, la veritat és que estic superfeliç, és com un colofó, un final d'etapa i després d'uns anys treballant amb els arxius, fa més de 20 anys que estic en el món dels arxius i clar, rebre un premi així és fantàstic, estic superagraïda. M'emporto molts records, que els carrego aquí a la motxilla, que em serveixen per seguir caminant.